Fins la setmana que ve. Adéu. Que passi el següent. No oblidi de comprar-se el flotador. Bon dia. Bon dia. Digue'm què li passa. Mire, porto uns dies que no em trobo bé. Pot descriure'm els símptomes? Tinc els freds, la boca pastosa i amb un regust a casalla. Que estrany. Imagina't que la roba amb tallaetres no em sap igual i em passa el dia en la lluna. La setmana passada m'hi vaig anar a la processó de la Beata. Els símptomes són molt clars. Vostè el que té és ganxoloide gorroinea. Això què és? Això és conegut popularment com el mal dels marcianets. Dels marcianets? Però això és molt greu. No. Vostè el que té és mono de ganxo. I això es cura amb uns polvos i aquestes pastilletes. Moltes gràcies. Molt bé, ja em contarà com li va. Va, moltes gràcies. Ens veiem al ganxo. Molt bé. Següent.